sentit ta mare. Llit elàstic! Ens tornem a trobar! Els superherois són il·legals. Volem lluitar contra els dolents. Això defineix qui som. Això no vol dir que... Què? Ho he sentit dir a la tele. És un magnat i m'ha vingut a veure. Vol parlar de coses d'herois. Ajudi'm a fer tornar els superherois a l'actualitat. Necessitem l'Elastigel! Adéu, rei. Ja vigilo els nens, no pateixis. No, escolta, que no es fa així, pare. Volen que ho fem així. No ho sé fer d'aquesta manera perquè han de canviar les mates. Tranquil, Les mates pare, són no mates, són t'enfadis. mates! Al país dels dormilegues, els dormilegues dormen. Les parpelles els pesen tant que sempre se'ls... Tanquen! Si no t'haguessis cuidat tan bé de tot, no ho hauria pogut fer. Jo me n'he de sortir perquè ella se'n pugui sortir. És l'Elastigel! I nosaltres ens en puguem sortir. Ja ho he entès, Bo. Però què? Això fa por! Però jo no li puc donar més cadenes. Molta por! Papa, no es mossega. Què? Si es fa bé educar els fills, és un acte heroi. Si es fa bé.